Parla. Parla com una barcelonina. O com un gironí. Vols parlar rossionès? Parla'l. Parla com un lleidatà. O com una pallaresa. Parla tortosí, ja sigues de Vinallop o de Campredó. Parla com un alacantí. Ralla com un maonès. Xerra com un mallorquí. Xerra. I no deixis de parlar garrotxí. Ni tarragoní. Enrona, gralla, ratlla, xerra, parla. Parla com vulguis, però fes-te escoltar. Passa't a Parlem Telecom i sumem les nostres veus per fer sentir el que volem per casa nostra. Parlem, perquè és la meva.